Benvinguts una setmana més a l'Alcalde Respon, el programa que passa per tots els municipis de la comarca per conèixer l'actualitat dels seus ajuntaments. Avui saludem des de Besalú a la seva tinent d'alcalde, la Fina Sorina. Bones. Hola, bones. Avui comencem el programa parlant del tema que ha marcat l'actualitat del municipi en els últims dies, que és l'inici del nou sistema de recollida, el porta a porta, un nou repte que s'ha estat pensant i treballant en els últims mesos i, de fet, des de fa ja molt temps a Besalú, que s'avança a la resta de la comarca. Exacte. Aquest és un projecte de llarg recorregut. Ens preocupa i ens preocupava des de fa molt temps tot allò que té a veure amb la gestió dels residus. Vàrem començar amb mitja legislatura, més o menys, a qüestionar el model que estàvem utilitzant, que és el model estàndard de contenidors a via pública, i mirant diferents models, diferents llocs, diferents dades i anàlisis, vam acabar pensant que el que s'ajustava més a Besalú, per les seves característiques i per la seva gent i per com som uns i altres, era el model porta a porta. Ha estat un procés de reflexió i d'anàlisi que hem fet a poc i que hem fet conjuntament amb persones expertes, amb veïns i veïnes que han tingut interès i que ens han aportat els seus dubtes, no?, o les seves inquietuds, amb els establiments, comerços, indústries i grans productors. I tot aquest procés el que ha fet és que aquest dilluns, aquesta setmana, per primera vegada, totes les persones que tenen un domicili a Besalú i els comerços i establiments hagin tret els primers cubells al carrer. Per preparar una mica aquest primer dia o aquesta primera setmana, el que hem fet ha estat campanyes informatives, el que hem fet ha estat xerrades, tallers, i tot i que estem ja en aquesta primera setmana, la idea és continuar oferint tot d'informació i difusió. El que farem al principi és ser molt pedagògics. Hi ha una persona, que és la Montse, que és l'educadora ambiental, que el que ella farà serà posar-se a disposició de ciutadania i explicar tot allò que preocupi i tots aquells dubtes que les persones que tenen ganes de fer-ho bé, algú els hi resolgui, no? Es poden resoldre dubtes anant a l'oficina de l'Ajuntament i demanant per la Montse, es poden resoldre dubtes a través de trucada telefònica o de correu electrònic. Per tant, hi ha moltes vies diferents que acaben servint perquè aquelles persones que es preocupen per fer-ho bé tinguin resposta i la tinguin de forma el més immediata possible. Parla vostè de la pedagogia que s'ha anat fent durant aquests mesos, sobretot amb el que deia, xerrades informatives, tallers participatius. Quins són els dubtes que han sortit al llarg d'aquest temps i que s'han anat segurament resolent perquè tothom ja estigui ben informat i ben conscienciat d'aquest nou sistema? En principi, la gent que té dubtes, gairebé m'atreviria a dir que és la gent que ho fa millor. La gent que des de fa molt temps té hàbits de separar, de reciclar, és la que té algun dubte amb si fa bé la separació de cert tipus de residus, perquè és relativament fàcil, però també relativament complicat a vegades decidir determinat producte on acaba anant. I a les xerrades i als tallers, una de les qüestions que sempre surt, ha sortit a Besalú i ha sortit a molts altres llocs, és per exemple el paper d'alumini. És un residu que en produïm i en produïm molt, i hi ha aquell dubte, no?, de jo el poso en aquí aquesta fracció, ho faig bé o no ho faig bé? Doncs aquest tipus de preguntes tenen una resposta molt ràpida i hi ha unes persones expertes, doncs, que estan disposades, no?, a contestar aquest tipus de coses. El que sobretot també determinada gent ens ha traslladat és no sé si ho faré bé, no sé si ho faré bé, perquè recordaré o no recordaré el dilluns quina fracció és la que he de treure, o el dimarts, o el cubell el puc deixar una mica més endins, una mica més enfora. Són dubtes
que són molt importants per qui no sap la resposta, però que són molt petits i que no distorsionaran aquestes petites qüestions que al principi segurament generen. Aquests dubtes, aquestes reticències, aquestes pors, no faran que el sistema no funcioni, al contrari. I el fet de que els contenidors del carrer desapareixen tots fa que cada una de les persones se senti responsable i interpel·lada a fer-ho bé i a fer-ho de forma conjunta, perquè el que pretenem tots plegats és passar del 40% més o menys que estem a Besalú de taxes de reciclatge al 80%. Com veiem al llarg de la setmana, o com ho han de fer en aquest cas els besaluencs, per fer bé aquest porta a porta? Quina és l'organització setmanal, diguéssim, que es pot veure qui vingui a Besalú doncs, a partir de certa hora pel que fa als contenidors? En principi, tot el que són domicilis i cases, el que tenen és un kit de cubells. Hi ha un cubell molt petit, de color marró, que té uns foradets i que està airejat, que és aquell que serveix per tenir una bossa compostable i allà abocar-hi totes les restes de fracció orgànica, que és el menjar i tot allò que acaba convertint-se en compost al llarg dels dies. Tenen aquest petit cubell i llavors hi ha dos cubells mitjans, que un és de color gris i un de color marró, i tenen un quart cubell que és més gran, que és un de color pedra. Aquest cubell de color pedra el vàrem escollir i ens l'han fet personalitzat per Besalú, pensant en el centre històric, bàsicament, que volíem cubells i colors que no impactessin i que no distorsionessin massa el que és la imatge del centre històric. Cadascú a casa seva farà servir aquests cubells o no? Cadascú a casa seva ja té un sistema, normalment, de guardar, de separar. Aquests cubells sí que s'han de fer servir per treure'ls al carrer. Al vespre, a última hora, o a primera hora del matí, en funció de cadascú com li vagi millor, s'ha de treure la fracció que de bon matí passaran els camions a recollir. El dilluns, el dijous i el diumenge es treu la fracció orgànica, la forn. Amb el cubell marró, no aquell tan petit, perquè aquell el tenim a dintre casa, sinó amb el mitjà. El dimarts es treu el paper cartró, el divendres es treu la resta i el vidre. És l'únic dia que recullen dues fraccions, perquè són les dues fraccions que se'n genera més poc. Això està estudiadíssim, que si un fa una bona gestió de residus, de resta n'hi ha molt i molt poca. I el vidre tampoc és una fracció que se'n faci molta i molta. Sembla, pel que fa al porta a porta, que aquest no serà el sistema que serà finalment l'escollit a la majoria de pobles de la resta de la comarca. Per què, i acompanyat dels estudis i les xifres que ens indiquen que aquest sí que seria el millor sistema de cara a la separació i la recollida de residus, Besalú ha fet aquesta aposta i s'ha avançat a la resta de la Garrotxa? És un tema de tempos i de timing. Besalú, d'alguna manera, teníem aquesta reflexió feta, teníem l'anàlisi i teníem unes conclusions, i el que ens va semblar més assenyat i més prudent era no esperar-nos a que hi hagués algun tipus d'iniciativa o consens comarcal, perquè segurament el que és millor per Besalú necessàriament no ha de ser el millor per altres tipus de poblacions o de nuclis de la comarca. I estàvem a punt, era un moment idoni d'aquí que comencéssim ja i que desconnectéssim del sistema comarcal per iniciar aquest propi, que compartirem amb la resta de poblacions de la comarca, que els hi podrem explicar com ens està funcionant, perquè si és el cas, algun altre lloc pugui sumar-se a l'iniciativa del porta a porta. Hem començat parlant de medi ambient, però en tot cas amb l'activitat i l'actualitat municipal hi ha molts altres temes. Pel que fa a la cultura, fa pocs dies Besalú va rebre una nova edició de la Liber is Liber, que l'any que ve ja arribarà a la 10a edició, una edició que està passada amb un gran èxit de participació, més espai i més editorials
però una nota negativa pel que fa a la continuïtat de la fira, perquè segons informen des de l'organització hi ha una falta de suport econòmic, sobretot per part d'institucions superiors al que seria l'Ajuntament, la Generalitat i la Diputació. Què hi tenen a dir des del Consistori Besalouenca, aquesta demanda de Liberis Liber? En principi és una fira consolidada, és una fira exquisida, porta cultura, ens porta molta gent vinculada amb aquest món de la llengua, de la cultura, de la lectura, i des del primer moment vàrem donar el suport municipal i vàrem contribuir econòmicament que això fos possible, més enllà de tot allò que té a veure amb la logística, amb els espais. Hi ha determinades institucions que també hi han col·laborat i que, a la mesura del possible, continuaran col·laborant en funció també de les partides pressupostàries i dels moments, no? Portem uns anys relativament complicats per determinades institucions, però en principi la idea de l'Ajuntament de Besalú i de l'organitzador i de la resta d'institucions és que aquesta fira pugui continuar i per molts anys. D'altra banda, les excavacions arqueològiques a la zona de Can Ring aquesta última temporada han revelat doncs noves informacions sobre la importància d'aquest sector, d'aquest jaciment. No sé si davant les noves descobertes i les que es van fent any rere any des del consistori tenen ja alguna idea, alguna aposta per fer visitable tot aquest sector. En principi el que vàrem fer fa poquets dies, que era Festa Major, era convidar a tothom a una jornada de portes obertes. És un lloc relativament a prop del nucli i que amb una passejada pots acabar anant-hi. En principi aquesta jornada va servir, no?, perquè les persones que havien participat amb la descoberta arqueològica i amb els treballs poguessin compartir amb tothom que tingués interès quines eren les noves troballes, poguessin veure in situ com eren, no? Com era el passat en aquest nucli de la població. La idea és, en un futur proper, organitzar alguna nova data, perquè qui va quedar sense poder participar-hi o visitar-ho pugui fer. També el passat 1 d'octubre es va aprofitar el primer aniversari de la data del referèndum per inaugurar, per canviar el nom en el pavelló municipal amb el nom 1 d'octubre de 2017. Aquesta realitat, és a dir, de descoberta de placa, va ser el dia 1 d'octubre, va ser el dia 30 de setembre, que era el diumenge. El que era l'acord i el canvi formal l'havíem fet al passat plenari, però vàrem pensar que el moment d'escenificar-ho i de fer-ho realitat era millor el més pròxim possible a la data de l'1 d'octubre. Aquest canvi i aquesta proposta ens la vàrem fer arribar la gran majoria d'entitats del municipi. El teixit social és molt ric, les entitats aquí a Besalú són molt actives, estan molt compromeses i moltes d'elles han estat presents amb tot allò que té a veure amb el procés i d'alguna manera ens varen interpel·lar, es varen reunir o s'han anat trobant els últims temps, i ens varen interpel·lar i ens varen dir per tot allò que ha significat el dia 1 d'octubre, el treball de molta gent, el voluntariat, el compromís, l'esforç, ens agradaria que en reconeixement aquest valor i aquest compromís canviéssim el nom del pavelló i li poséssim la denominació oficial de pavelló de l'1 d'octubre de 2017. Evidentment que vàrem agafar aquesta proposta i de forma absolutament unànime i contundent el plenari de l'Ajuntament la va aprovar. Molt a prop del pavelló precisament hi tenim l'Institut Escola Salvador Vilarrasa de Besalú, que també fa poques setmanes ha iniciat un nou curs, també doncs, amb nous projectes i també algunes millores a l'interior. Però d'altra banda doncs, es mantenen també els mòduls prefabricats que acullen de moment aquest curs, durant tot aquest curs, algunes aules. Sí. En principi tot el que és allò que poden aportar
l'equip de professorat, l'equip directiu, les famílies, l'Ajuntament, tot això no s'atura i va endavant i va a velocitat. Aquest any, per exemple, tothom qui entri a l'escola haurà vist un canvi d'imatge. Amb la col·laboració de l'Escola d'Art d'Olot s'ha fet una nova imatge, una cartelleria, s'han triat uns colors i visualment l'escola és més bonica del que era. Hi ha tota una altra part que no depèn ni de l'equip directiu, ni de l'equip de professorat, ni de les famílies, ni dels alumnes, ni del propi ajuntament, que té a veure amb la construcció d'un nou edifici escolar. El Parlament ja va decidir al seu moment a instar el Departament d'Ensenyament a fer el projecte, a licitar-lo, a construir-lo. Estem en un moment encara difícil amb tot allò que té a veure amb finances i amb pressupostos. El compromís hi és. El Departament d'Ensenyament es va refermant en que té aquesta necessitat controlada i la té d'alguna manera en els seus objectius per poder-la complir el més aviat possible. En tot cas, des de l'Ajuntament creuen que és urgent pel dia a dia de l'escola en aquest moment que hi hagi una ampliació, unes obres d'ampliació per part del Departament, i així ho han fet saber? En principi el que fem de forma continuada, i conjunta, equip docent, ajuntament i AMPA de l'escola, és anar al departament a parlar amb el director territorial i traient temes varis que són de molt interès per l'Institut Escola de Besalú. I sempre el punt 1 és el que té a veure amb els espais i la construcció. Més enllà d'una ampliació, el que convé a Besalú és construcció d'un nou edifici. No té sentit que ampliem. Les ampliacions acaben sent pedaços, no? I el que haurem de fer el proper curs escolar és posar un nou mòdul. Resolen les necessitats de forma temporal, els mòduls. Els mòduls, deixem dir també que són dignes, còmodes i que no alteren en cap cas tot el procés d'ensenyament-aprenentatge, la qualitat pedagògica, el projecte de l'Institut Escola, que és avançat, que és atrevit i que és un molt bon projecte educatiu. No necessitem ampliacions, no són necessàries. Voldrien un nou edifici, ja com a repte potser de la propera legislatura, no? Fins i tot, o exacte, a llarg plaç. Exacte, a la que hi hagi partida pressupostària de la Generalitat de Catalunya, és que és evident que s'ha de resoldre aquesta mancança. Posant o ampliant un nou mòdul, una nova aula, el que farem serà resoldre un problema d'espai per un cert temps i prou. El que necessitem... També és una de les escoles que creix amb alumnes aquest curs, l'Escola de Besalú, és així? No arribem als 500, però aquests últims anys, des que tenim tota la línia consolidada, sempre són més de 450. I ara venen uns anys que els grups de secundària tots seran desdoblats, perquè eren anys que hi havia molts naixements a Besalú, Veu de Meià, Sant Ferriol. Hem parlat ja de les millores a l'interior de l'Institut d'Escola. També se n'han fet a la llar d'infants. Quines són exactament les accions que s'han fet? A la llar d'infants hi havia un tema que ens preocupava. Ens preocupava a les persones que estem a l'Ajuntament, preocupava també el professorat i preocupava els pares i mares. Ja té un cert temps la llar d'infants i els tubs que estan a fora, els tubs de colors, no?, que tothom identifica, n'hi havia alguns que estaven en mal estat i alguns s'havien enretirat, és a dir, ja faltaven. Hem aprofitat les vacances d'estiu, que és un moment que no hi ha l'alumnat i que no hi ha activitat, per fer el canvi. I s'han fet altres petites millores a l'interior, com és el canvi del terra, alguna qüestió que té a veure amb tancaments, amb climatització. El que visualment es veu més és el tema dels tubs. I el que ha resolt un problema de seguretat, no? que hi havia aquella preocupació de dir, escolta, falten tubs, no? No podia sortir cap alumne, perquè estava protegit, però sí que ara els tubs hi són tots i està absolutament tot
ben tancat. Més obres, una de les més importants que s'havien fet darrerament i que de fet s'havien endarrerit per una sèrie doncs, de circumstàncies, en aquest cas per troballes arqueològiques que finalment doncs, ja hi han quedat resoldres, són totes les obres de l'illa de Cal Tronc, que si no m'equivoco ja pràcticament estan acabades, gairebé enllestides ja amb la passada Festa Major. El que és el pati d'accés, està acabat. Està acabat i és... perquè ens imaginem un vestíbul. En el moment que es va concebre Cal Tronc és un espai tancat, és un teatre, i el vestíbul és aquesta plaça. És una plaça que ha quedat molt bonica, és una plaça que ha quedat molt integrada amb tot el que és el teatre i el centre històric. El que està encara en procés és l'accés des del carrer Ganganell. S'hi pot passar, però el paviment encara no està acabat del tot. I per la Festa Major ens va fer molta il·lusió a tots, no? Poder fer l'espectacle infantil i que els gegants estiguin aquí a la plaça de Cal Tronc. Un altre dels projectes més nous que ha emprès el consistori de Besalú és l'iniciació d'un pressupost per d'uns pressupostos participatius, tot i que ja s'havien fet altres iniciatives de participació. En quin punt estan? Perquè està a punt d'arribar a una de les fases decisives d'aquest procés. El dilluns 22, ja, comença la fase final, que és la de votació. Totes aquelles persones de Besalú empadronades que tenen 16 anys o més poden exercir el seu dret a vot. Hi ha 13 propostes que passen aquesta fase final de votació. De les 107 que vàrem recollir en un primer moment, se'n varen validar unes 60 i a través d'un taller participatiu on hi estava convidat absolutament tothom, se'n varen prioritzar 13. Aquestes són les que passen a la fase final de votació, hi ha uns 15 dies per votar i totes les persones que tinguin ganes, no?, de dir quines són les opcions que li agraden més poden fer fins a tres opcions. Es pot fer en format paper, hi haurà bústies a diferents llocs del municipi, i es poden posar tres creus i identificar-se amb nom, cognoms i DNI. Prioritzem el vot telemàtic. Tothom qui tingui facilitat a utilitzar un ordinador, un mòbil, una tauleta, pot emetre el vot de forma molt ràpida, molt intuïtiva, entrant al participa.besalú.cat i triar una opció, dos o tres. Més que tres ja no... ja el programa ja no ho permet, introduir nom, cognoms i DNI. Si algú el que fa és votar dues vegades, el sistema ja no ho permet. I si és en format paper, quan es vegi una segona butlleta d'una persona no es tindrà en compte. Vull dir que no és un tema que hagi de preocupar ningú pensant que pot ser que hi hagi determinada gent que emeti més d'un vot. No és el cas. En el taller participatiu, el que m'agradaria destacar és que van funcionar diferents grups i es debatien aquestes 60 propostes. Els diferents grups varen coincidir tots en que la proposta que havia presentat la ciutadania en general, la més votada, la més necessària, la prioritària, era el canvi de la parada d'autobús, que actualment la tenim al mig de la carretera, per una altra ubicació una mica més llunyana i més segura. No vol dir que perquè sigui la que es va prioritzar en número 1 per les persones assistents, sigui la que acabi guanyant, perquè són cridades a votar totes les persones de més de 16 anys empadronades a Besalú. Però sí que es perfila, en tot cas, com una necessitat que han copsat els veïns del municipi que han participat aquests dies. Recordem que són en total 50.000 euros de pressupost municipal que es poden dividir doncs, en una sèrie d'accions i, per tant, en poden sortir tant poques com més segons la disponibilitat pressupostària i el cost de cadascuna. No? Quines serien algunes d'aquestes 13 propostes que són seleccionades, a part d'aquesta que ja hem comentat? A part del canvi del que és la parada del bus, hi ha
dues o tres propostes que tenen a veure amb aparcabicis o aparcapatinets, és a dir, el que no són cotxes. Tenim passos de vianants, hi ha dos o tres propostes que també demanen passos de vianants, a carretera d'Olot, a carretera de Figueres, a la zona del pont. Hi ha a la zona de Can Camps, al barri de Can Camps, hi ha unes escales que permeten accedir, que la proposta és canviar-les i facilitar la mobilitat amb un aparell elevador. I en principi són, ja veus, la gran majoria relacionades amb mobilitat, no? I amb seguretat i amb percepcions que tenen la gent. N'hi ha una, per exemple, que és absolutament diferent, que té a veure amb retolar el que són cases amb valor patrimonial o cases on hi hagi hagut algun tipus d'ofici que fos rellevant i que ara ja no hi sigui. Segurament algunes, encara que no surtin com escollides, sí que l'equip de govern segurament se les pot apuntar de cares a properes inversions, no?, per tenir-les en compte. Quan vàrem rebre el gruix de les 107, ja hi va haver un treball tècnic i polític, perquè algunes d'aquestes varen estar descartades perquè ja l'Ajuntament les té previstes. Això sol passar, eh? Que hi ha algunes de les necessitats que copsen els ciutadans i te les fan arribar, que tu dius, no, això ja està previst i algunes de les necessitats fins i tot ja estan fetes. El període de votació doncs era primavera, doncs ara a la tardor ja estan resoltes. De les 13 que han passat, les que d'alguna manera no passin el llindar, perquè els 50.000 són els 50.000, evidentment que algunes les tindrem en compte amb propers pressupostos. Queda ara en l'àmbit més polític menys d'un any per les properes eleccions municipals i hem vist com en diferents municipis ja s'han fet públics diferents candidats alcaldables dels diferents partits. En el cas de l'equip de govern, en aquest cas Junts per Catalunya, el PDeCAT, ho tenen clar si Lluís Guinó repetirà? No sé si dir podrà repetir o si té clar si repetirà? En principi, la gent de Besalú, tothom és coneixedora de quina és la seva situació i m'atreviria a dir que la gent de la comarca i gairebé la gent de tot el país, no? Ell és una de les persones que la passada legislatura ocupava la vicepresidència primera del Parlament, està amb la situació que està, pendent de ser cridat i de tenir algun tipus de sentència. A partir d'aquí és quan, de forma més o menys lliure, segurament poc lliure, podrà acabar decidint quin és el seu futur polític. No està, en aquests moments, no està a les seves mans la decisió de què és el que farà d'aquí uns mesos. Per tant, de moment és una decisió que a nivell de grup municipal no s'ha pres. Vostè, com a tinent d'alcalde, estaria disposada a ser alcaldable per Besalú? En principi, l'opció de que algú agafi el relleu no està sobre la taula en aquests moments. Com que la decisió no depèn de l'actual alcalde ni de la resta de persones que estem a l'equip de govern, no és el moment, no?, de fer aquest tipus de plantejament. Estem a les mans d'un estat i d'un sistema judicial que el que fa doncs, és determinar, no?, quin és el futur polític i quin és el futur i les realitats de molts pobles i del país en general. Estarem també pendents de com es resol aquest tema i aquest aspecte també pel que fa a les properes municipals. Repassem breument i abans d'acabar l'agenda dels propers mesos, marcada primerament per la Fira de la Ratafia, la 26a edició, però també molts altres actes al calendari besaluenc. En principi ara ja estem acabant el cicle de festival de música i d'aquí molt poquet, perquè la setmana es passa volant, hi haurà la 26a edició de la Fira de la Ratafia. Aprofitarem aquesta 26a edició per fer el tancament del que ha estat 25 anys d'una fira que està absolutament consolidada, que ha promocionat un producte del territori, que ha posat sobre la taula receptes
formes d'elaborar i que moltes persones han acabat compartint, no?, el saber de com elaborar, no?, en aquest cas, productes del territori. Envasarem la 25a ampolla de ratafia de la persona guanyadora de l'any passat i una vegada més, no?, convidarem absolutament tothom a venir a gaudir del diumenge de la ratafia i qui no conegui els licors extraordinaris que es fan aquí els ho pugui tastar. Així ho fem, recordem les dates per tota la gent que ens veu, serà... El 3 de desembre, sempre és, per posar-ho fàcil, el primer cap de setmana de desembre. Molt bé. Sempre hi ha alguna activitat el dissabte a la tarda, però per no confondre el que és la fira amb els proveïdors, amb els productors, és sempre el diumenge. També comentar que Besalú acollirà també d'aquí molt poquet un congrés relacionat amb la medicina xinesa. Com és que ha sorgit aquesta oportunitat i què significa pel municipi? En principi és un congrés que està especialitzat i que les persones que vindran formen part de tot el món sanitari. No afectarà a la gent de Besalú més enllà del que té a veure amb la mobilitat, amb veure una carpa i amb veure unes persones, no?, que estan aquí a Besalú. Ens va fer il·lusió rebre aquesta proposta, aquesta sol·licitud. Congressos de medicina xinesa no n'hi havia hagut cap en el nostre país. Altres localitats europees hi ha hagut congressos semblants i els promotors són persones bastant properes de la comarca veïna i coneixien Besalú i va semblar que aprofitar tot allò que pot aportar de més Besalú en un congrés de medicina doncs acabaria fent-lo més atractiu, més productiu i una mica millor. Doncs, Fina Sorina, tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Besalú, estarem pendents de tots aquests actes que venen a l'agenda d'aquí fins a final d'any i també de l'activitat de l'Ajuntament. Moltes gràcies per l'entrevista. A vosaltres. Avui hem parlat amb Fina Sorina de l'actualitat i les accions que promou l'Ajuntament de Besalú. Els esperem la setmana que ve en un altre dels municipis garrotxins per conèixer tots els detalls de la seva activitat de la mà, com sempre, dels seus alcaldes. Fins llavors, adéu-siau.